L'Eliana acull l'exposició Faixa Roja, Faixa Blava, dedicada a la pilota valenciana, des d'avui fins al 29 de febrer al Centre Sociocultural. El Museu Valencià d'Etnologia i l'Ajuntament de Genovés, en col·laboració amb el Centre d'Estudis Locals, va presentar a l'Eliana una mostra sobre un dels esports més propis de la nostra cultura, la pilota valenciana. David, què podem veure en aquesta exposició de pilota valenciana? Es pot veure tot. Nosaltres l'hem pensada perquè tant en panells com en vitrines com en els iPads se pugui veure qualsevol element de la pilota, des de les proteccions, com se fan les pilotes, les modalitats que n'hi ha, els colps, tot pràcticament. Tant per a gent que és entesa com per a la que no. O sigui, està pensat perquè gent que no sap pugui veure el panell, veure les fotos, inclús no llegint-ho, i pugui entendre el que està veient. L'Ajuntament, Cultura i demés, inclús el club nostre de pilota, el CEL, tots s'han implicat perquè l'Eliana és un lloc molt important en el món de la pilota, encara que avui no tinga la potència que hauria de tindre. Jo vaig començar a jugar a pilota als 9 anys, amb mon pare, i tota la vida he estat jugant, vaig ser campió provincial de frontó, és a dir, que tota la vida, i per si faltava alguna cosa, al final vaig ser el fundador i primer president de la Federació de Pilota durant 12 anys, o sigui que integrat totalment. L'objectiu de l'exposició és clar, és donar a conèixer, apropar al públic en general l'esport nacional dels valencians, el joc de la pilota. Hi haurà visites de les diferents escoles d'ací de l'Eliana. És molt important que els joves que coneguem que tenim un esport i que cal fomentar-lo i que cal estar al seu costat. I després tenim una partida d'autèntic luxe el dia 13 de febrer, dissabte 13 de febrer a les 11, esteu tots convidats. Una partida on veurem el present, el Soro tercer, que és el millor jugador, diuen avui, de la pilota, i l'últim gran jugador, que va ser Álvaro. I per últim, l'última activitat gran la farem el divendres 19 de febrer, on farem un homenatge als pilotaris de l'Eliana. També el farem el dia de la pilota, el dia de la partida, i serà una conferència i una exposició que farem en fotografies de la gent de l'Eliana. La conferència la impartirà, com no podia ser d'altra forma, el mestre Víctor Iñurria. A la mostra van acudir nombrosos veïns i grans figures de la pilota valenciana de l'Eliana. Ramon, més conegut com el gat de l'Eliana i per ser un dels pilotaris més especials que té el poble. Bueno, tinc un germà que jo soc gat primer i el meu germà és gat segon, i ell estigué un poquet per baix de mi, però també va ser molt bon jugador. Què significa per a vostè la pilota valenciana, aquest esport? Per mi ha sigut tot, perquè jo no sé fer altra cosa només que jugar a pilota. Això fa falta perquè la gent jove se recorde de l'activitat que havia a l'Eliana. En els anys 50 ja jugaven de 3 carrers: el carrer Santa Teresa, el carrer del Molí i el carrer Major.